Ahir a la tarda, suposo que ja ho sabreu tots, la UNESCO va declarar els castells Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Doncs això, abans que res, felicitar a tots els castellers per aquest reconeixement. Nosaltres ho trobem molt bé, a mi m'agraden molt els castells, bueno, sempre i quan els faci un altre, i al mig no m'hi fico, ja t'ho dic ara. Però estan molt bé. Què passa? Doncs que no tothom ho veu així, no tothom està content amb aquest reconeixement dels castells. A Madrid, per exemple, no se'ls hi ha posat massa bé. Sabeu que la gent de Telemadrid tenen la mà trencada en fer reportatges demagògics en contra de Catalunya. Doncs mira si han anat ràpid aquesta vegada. Escolteu com començava el reportatge sobre castells que van emetre ahir a la nit a Telemadrid. Hoy en Cataluña al Descubierto vamos a revelarles todos los secretos de los castellers. Los castillos humanos son una práctica festiva muy extendida en Cataluña. El origen se remonta a la costumbre de los catalanes de colarse a los sitios sin pagar. Sí. No, preneu-vos una pastilla, com diria aquell, perquè la cosa va forta. Que venen corbes, Sí. Tinc més fragments del reportatge, me'l vaig gravar tot, fot una mica de mala llet, però bueno, és el que hi ha. Escoltem una mica més. La leyenda dice que el primer castillo humano se hizo en un concierto de Nino Bravo en Las Ventas de Madrid, donde un grupo de catalanes se quedaron sin entrada y subiendo uno encima del otro consiguieron colarse en la plaza. Va una mica tot d'aquest estil, ja ho veureu. Primera norma perquè el reportatge sigui més efectiu. Barregem-hi els nens petits. I ja posats fem demagògia i barregem-hi el català. Lo cierto es que los castellers es una práctica muy peligrosa. Obligan a menores de edad a subirse descalzos y sin protección alguna a grandes alturas. A estos pequeños héroes se les llama ainxenetas y a menudo suelen ser niños que les han pillado hablando castellano en el patio y les castigan con tal salvajada. Escuchen a esta niña horrorizada que la obligaron a hacer de ainxeneta por llevar una pegatina de Sergio Ramos en la carpeta. Fue terrible. Me subieron a 30 metros del suelo y solo por llevar a Sergio Ramos en la carpeta. Una amiga mía fue al colegio con la camiseta de la selección española y la obligaron a hacer castillos, a cantar caramellas y ahora está interna en la escolanía de Montserrat y no la dejarán salir hasta que cumpla 18. Y tú la echas en falta, ¿verdad? ¡Mucho! Escalofriante el caso de esta niña. Impressionant, Ja ho veieu, Qui en surt més malparat d'aquest reportatge és la figura del cap de colla. Escolteu. ¿Ustedes dejarían a sus hijos en manos de un personaje como este? ¡Vale! ¡Aguanta! ¡Ojo que penja a la dreta! Vale, carrega fort! Carrega! Vamos, nois, que podem! Vinga, fila-mos! Vale, puja dalt! En fi, no sé com s'ho fan en aquests reportatges, però sempre troben un expert que hi troba alguna cosa en contra, saps? Segons quin reportatge han trobat metges que diuen que el condó transmet la sida, vull dir que hi ha de tot. En fi, testimoni del doctor. El problema no es solo el daño psicológico, sino el físico. Escuchen a Ramón Fernández, traumatólogo del Gregorio Marañón de Madrid. Al subirse unos encima de otros se ejerce un peso sobre las lumbares que causa desviaciones en la columna vertebral. Una práctica continuada puede provocar incluso la muerte. I ja acabem, queden dos talls. Un altre recurs dels reports de Telemadrid, la càmera oculta. Escolteu la traducció, que sembla que té algun problema amb algunes expressions catalanes. A continuación van a ver una entrevista realizada con cámara oculta a Jordi Soler, cap de colla de los Xiquets de Valls. No hi ha cap prima, tu, Déu! No hay ningún peligro. Pues el canalla pugen, me cago un des que semblen micos. Los niños trepan como monos. Si salten i brinquen, que són contents, tu. Saltan y saltan que hay que ver. Escolta, qui no arrisca, no pisca. Quien no... O sea, quien no arriesga, no... O sea, quien no arriesga, quien no llora, no mama. I acabem ja l'últim tall d'aquest reportatge, acabant parlant d'aquest cap de colla i una última culleradeta de demagògia. En otros países, este señor podría estar en prisión por homicidio involuntario, pero no en Cataluña, señores, donde, por desgracia, la legislación solo centra su atención en los toros y no en actividades tan peligrosas como los castellers.
sempre amb aquell carinyo des de Telemadrid ens tracten tan bé. I tant, una cosa mala. Des d'aquí, des del Fricandó Matiner, felicitats a totes les colles castelleres catalanes que amb aquesta distinció... Ja estan a l'alçada de la dieta mediterrània. Sí, senyor. Exacte, felicitats. Moltes felicitats.